el president rural de Cerdanya. Hem sigut els que hem iniciat les converses ja fa un parell d'anys per intentar treure aquestes restes d'una avioneta que fa molts anys va caure aquesta zona que s'anomena Les Canals. I avui hem coincidit amb personal de l'estació d'esquí d'aquí els Fontanera, l'Ajuntament, personal de l'Agència Catalana de l'Aigua i els agents rurals per, entre tots, sumar esforços i treure aquesta avioneta del medi. S'ha tardat tants anys a retirar-la perquè no hi teníem accés. L'accés es va obrir ara fa uns anys al millorar la captació d'aigües. Ara hi teníem un accés que fan servir els ramaders, perquè això és una zona d'aprofitament de pastures, i a la pista forestal ens permet treure aquestes restes. Com heu vist, no són restes petites, sinó són molt grans, i estan molt malmeses pel pas del temps, del vent, i els allaus que l'han anat arrossegant al torrent. La recollida de les restes és coordinant-se a la gent, treure totes les restes que hi ha en el medi, que siguin les de l'avioneta, com puguin ser altres restes que hi puguin haver, o plàstics. En aquest moment aprofitem per recollir-les totes. Un cop recollides, les portarem a gestió. La recollida ara la concentrarem en un lloc que podrà accedir un camió, perquè són peces grans que pesen, i per tant, com les tinguem concentrades, les portarem a gestió. Cada cosa tindrà la seva gestió, perquè una part és un material, pot ser alumini, altres poden ser plàstics, al final es farà la gestió dels residus.